Bé, crec que el que dius, no? El resultat és just. Crec que la primera part ens hem pogut anar i ens hem merescut, a més, amb més d'un gol, perquè hem generat 5 o 6 ocasions molt clares, que hagués pogut ser decisiu si haguéssim ficat alguna d'aquestes, perquè amb 0-2 o 0-3 després és molt difícil. A la segona part se'ns ha començat a complicar la cosa, hem tingut que canviar el Mario al lateral esquerre, hem tingut que canviar el central que estava jugant a l'esquerra, que ho estava fent bé, per ficar el de lateral, hem tingut que ficar Bea, hem començat a complicar-nos una miqueta la vida i a la segona part ha sigut seva. No han renunciat mai a l'atac i segurament a partir del 1-1 ha sigut quan ells han sigut, crec que, millors que nosaltres i també hem merescut fer més d'un gol. Per tant, donem l'empat per bo, no? Me quedo amb el treball estratosfèric de tot l'equip, que s'han deixat la vida en un camp molt complicat, que havien jugat 8 partits i havien guanyat 6, i que 7 dels 8 partits havien tingut la porteria 0, no? O sigui, crec que la classificació mateixa ja ho diu, i estic molt orgullós de la feina que està fent tots aquests futbolistes, independentment que juguin més o menys, tant els que juguen com els que no juguen, com els que estan a la banqueta. Es deixen la vida. Sí, ha generat, crec que moltes coses, ha tingut alguna ocasió també clara, i a part ha generat molt de mal per la banda esquerra nostra, i ha estat afortunat. És un nano jovenet, i s'ha guanyat a puls amb els entrenos, en els minuts que ha jugat a la Copa Catalunya i a la Lliga, i el tio doncs s'ho ha currat molt per poder arribar a ser titular en el nostre equip. Però això és ell i 17 tios més o 18 que cada setmana estan entrenant molt bé per competir. Aquest és l'equip segurament més intens de la categoria i el millor grup en quant a això, i els hem igualat amb aquest aspecte, i sobretot a la primera part crec que hem sigut molt millors, i la mala fortuna de cara a gol ha fet que no ens emportéssim el partit, perquè hagués canviat totalment amb el 0-2 o amb el 0-3. Sí, la veritat és que portem 2 setmanes seguides marcant d'estratègia i també està ben treballada, i en aquest cas bé és el que remata, però és el que hem entrenat aquesta setmana. Hi ha jugadors que distreuen, hi ha jugadors que arrastren, hi ha jugadors que bloquegen i hi ha jugadors que rematen. Tothom, menys el porter, tothom intervé. És mèrit de tot l'equip. El que passa que el que el defineix és Bea, però sense qualsevol d'aquestes peces que fallés, no podria ser. Molt bé, també. Ara mateix és molt aviat, es tenen que fer proves i mirar. Té algun problema a la cadera, és un joc una mica delicat. Ens ha demanat el canvi. De fet, avui la gent ens anaven demanant canvis perquè el desgast ha sigut molt gran, amb un camp que és igual o més gran que el del Terrassa, amb una gespa natural que estava molt carregada per la pluja, i això ha fet que nosaltres no estem acostumats a dir així, i ha sigut una dificultat bona, sobretot a partir del minut 60-70, que no teníem canvis sobretot ofensius, i la gent estava cada vegada més tocada i al final ens anaven aculant a darrere. Tot i això, hem sigut valents, hem tret l'Itami, tot i no estar al 100%, per encara intentar, amb l'1-1, en alguna jugada poder fer el gol, no? I hem tingut alguna. Vull dir, espectacular la feina d'aquests futbolistes, per estar molt orgullós. La veritat és que tenim una setmana. Tenim una setmana, aquest any és curta, les vacances, els jugadors que descansin, que es recuperin, els que estan lesionats que treballin a casa seva en plans individuals perquè tenen que arribar aquí amb la millor forma possible, i deixem la feina del moviment de futbolistes per al nostre director esportiu, per l'Antonis, que ho està fent molt bé, i esperem que vinguin reforços importants que ens puguin ajudar a donar un pas de qualitat, tot i que els jugadors que tenim s'estan deixant la vida.